El 44è Premi Joaquim Ruïra de Narrativa Juvenil va destinat a obres per lectors de més de 14 anys. I el premi és per Iván Ledesma García, amb l'obra Negorí. Una obra que ha generat la unanimitat total del jurat, ho explicaven aquest matí a la roda de premsa, i que és plena de fantasia, terror i sobrenatural. Moltes gràcies, moltes gràcies. Molt bona nit, senyores, senyors. Primer de tot, voldria enviar un record i l'amor totalment a la gent que hauria d'estar aquí i no hi són, com ja veieu, n'hi ha quatre cadires buides. És una injustícia que no hi siguin. De segon, volia donar les gràcies a la meva família, a Òmnium, al Marcel, a la Galera, al jurat del premi, perquè jo no em puc creure que estigui aquí. I us explicaré per què. Jo vinc d'un barri obrer, vinc del Bon Pastor. És un barri immigrant, és un barri que parla majoritàriament en castellà. Jo ho parlava. Soc sincer. Jo fins fa 15 anys era castellà, és la meva llengua materna. I un amic fa uns 15 anys, us faré 5 cèntims de com he arribat fins aquí, perquè això per mi és al·lucinant estar aquí, és increïble. O sigui, fa 15 anys un amic em va dir, per què no parles més en català? I li vaig dir, em fa vergonya. No, és cert, no en parlo gaire, m'agradaria. I em ve de gust parlar-ne. Sí que des de llavors vaig fer per parlar català. I llavors vaig començar a millorar. Em vaig apuntar a cursos, em vaig treure el nivell B de català. Sí. Ja, a veure, el bagatge que tenia era el Filiprim, el Goku, o sigui, ens entenem, no? TV3. I fa un any, un altre bon amic em va dir, m'agrada molt com escrius els teus treballs escrits. Per què no escrius més en català? He vist alguna cosa, però hauries de fer alguna novel·la en català. I li vaig dir, em fa por, no sé si podria fer-ho. I em va dir, és molt fàcil, fes-ho, escriu. I vaig fer una novel·la i ara he guanyat el Joaquim Ruïra de les Lletres Catalanes. A mi em deixa de pedra. Vull dir-vos que amb això he tret dues conclusions. Us les exposo, molt breu. La primera, qui parla català? Qui vol. I ho fa per gust. Ningú l'imposa. A mi ningú m'ho va imposar. Segona conclusió. Com es fa la cultura catalana? Fent-la i defensant-la. Moltes gràcies. Thank you.